Germà i Suso, per favor, passeu, que clar, ens heu fet este concert tan espectacular i no sabem si es dona temps a l'entrevista, però Guillem, podem contar de Hit Parade que ells recuperen la música tradicional per a viure, com hem comprovat, aquestes festes del present. I és el seu esperit i no han faltat a la seva cita amb la Madalena amb aquestes cançons tradicionals. I ha vingut la banda sencera. Sí, ha vingut la banda sencera a fer jotes, fandangos, seguidilles, que són la carta presentació d'esta banda que reivindica la música tradicional amb una proposta a la qual afitgen una bona dosi d'humor. Una bona dosi d'humor i molta, molta energia. Germà i Suso, ara que ja porteu els cascos i esteu asseguts, primer, gràcies. Moltes gràcies per este concert. Ens heu oferit un final de festa espectacular. A vosaltres. Gràcies i bona Estem nit. encantats d'estar així. El final de festa encara no ha arribat, El final de festa de Territori Sonor, Ah, sí, perquè estem arribant al final d'aquestes 2 hores d'especial de programa de Madalena. Ho hem tancat amb les vostres cançons. Hem tingut esta nit electrònica, una cantautora també, una rapera i hem tingut el pop de Novio Caballo també i hem acabat amb vosaltres. Heu publicat un EP amb 4 cançons i se farem folk i fugirem. Com funcionen estos estils més tradicionals? Continuen avui en dia mantenint la seva essència, Germà? Sí. L'essència s'ha de mantindre, perquè si no ja no hi ha tradició, no? La qüestió és pegar-li una volta a la tradició i fer-los vindre, no? Que és la idea. Canviar la manera de tocar, si vols, mantenint els ritmes, mantenint les melodies i tocar com si fos una altra cosa. Això jo crec que és el punt. Vosaltres ho toqueu com si fos l'última cançó que heu de tocar, sempre, i això és molt bonic. A més, de Castelló de la Plana heu dit que és una terra de bureos. Quines són les cançons tradicionals de la festa de la Magdalena, podríem dir? De la festa de la Madalena no ho sé. Nosaltres toquem seguidilla, jota i fandango, que és la base del bureo tradicional. És la trilogia del bureo. Sí, sense això no pots fer bureo. I nosaltres toquem això. Ara estem entrant a provar, a intentar traure balls de plaça de les comarques de Castelló. Hem començat en el Ball Perdut, que és l'arenilla del Ball Perdut que hem tocat, és una de les peces, de les 6 peces del Ball Perdut, i estem en això. Esteu en això, que ja és, després ens heu tocat, interpretat ixa granaïna de la Montalba, i després la meravellosa història de les rosquilletes de la Mústia. Per a qui no ho conega i ens estiga sentint, com ens explicaríeu qui era la Mústia? Home, això és tradició de Castelló, clar. Era un forn que hi havia ja fa uns quants anys i eren les millors rosquilletes del món, certificat per els sabuts. Certificat pel paladar de castellonencs i castellonenques. La feina era teua perquè havies d'estar un bon rato hasta que al final aconseguies les rosquilletes. Perquè les contava i se descomptava, clar. Les dues coses. I feia cua, que era com una part del màrqueting, i vosaltres continueu posant... I mos enyorem d'allò. Continueu posant d'actualitat aquestes cançons, però també hi ha altres. Sí, per exemple, han fet un dels temes que tenen en l'EP és la seguidilla i jota del coronavirus. Serveixen els models musicals tradicionals per arribar a la societat d'avui? Avui hem vist que sí, perquè sí hi ha molt de públic. Sí, clar que sí. En la base d'una jota, una seguidilla, un fandango, la lletra són lletres populars que se poden crear ara, crear de noves. De fet, esta del coronavirus la van fer durant el confinament, cada un des de sa casa, van fer un vídeo també que va córrer ahí per les xarxes i va ser, la veritat és que una experiència espectacular. I experiència espectacular la nostra, amb este final que ens heu fet Hit Parade. De fet, vos convidem ja oficialment a vindre a l'estudi, a Burjassot, a la ràdio de Punta, que ens presenteu molt bé l'EP sencer i que ens heu xerrem tranquil·lament, perquè és que se'ns acaba ja el temps d'esta retransmissió. Germà, Suso i a tota la resta dels integrants de la banda de Hit Parade,
Moltíssimes gràcies. Sense problemes. Moltíssimes Moltes gràcies a A vosaltres. vosaltres per posar-li esta banda sonora, este final al nostre especial de territori sonor. En traca. Volem donar una traca espectacular.